Obrim el dia 25 de març les nostres portes a tots els docents, a tots els directors, a tots els associats d'EPI perquè vinguin a l'escola i puguem compartir entre tots punts de vista, reflexionar i aprendre sobre el tema de l'educació emocional. En un moment en el que tota aquesta pandèmia ens demana que posem focus en les emocions, en tot el que hem patit, hem triat aquest tema com un bon punt de partida per fer el primer benchmarking que farà EPI amb les seves escoles de Catalunya. El tema d'educació emocional és un tema important. Ho és, moltíssim. Quin dia és això? El 25 de març, divendres.